Hola, tornem a ser aquí, a casa vostra, en el magazín de Què va, aquí, a ETV. Bueno, ja sabeu, portem aquesta la tercera setmana i estem molt contents perquè s'apropa el Nadal. I el Nadal, ja sabeu, el menjar, els amics, les famílies... I avui parlarem una mica de tot això. La veritat, ja se sent l'olor del Nadal, se sent l'olor de la llenya, se senten ja les Nadales i ens fa molta il·lusió estar aquest Nadal a casa vostra. Avui, ja que parlarem de menjar, m'agradaria parlar una mica de l'aperitiu, de les vermuteries i d'aquestes coses que aquests dies hem estat parlant, sobretot dels sifons, com els que tinc aquí. Fixeu-vos un sifó una mica més antic dels que he portat aquests dies, fixeu-vos. Sembla un mònster, eh? Però fixa't, 1859, on hi ha les malles. O sigui que el vermut ja fa molt de temps que es fa, pateixen als hospitals, el sifó, i dels sifons a la farmàcia i de la farmàcia a la taula. Sabeu com va ser el tema del vermut? Anàvem a missa i després de la missa fèiem l'aperitiu. Però, bueno, parlant d'aperitiu, aquests sifons els podeu trobar a moltes vermuteries. I sabeu per què es posava el sifó? Doncs per allargar el vermut. Quan el vermut va haver una època que valia més diners de lo normal, doncs, posant-li sifó, podíem allargar el vermut. També les senyores i els senyors, com era una cosa de dispendi car, a vegades posaven vermut aquí per semblar que havien anat a fer el vermut. Només havien sucat el dit, res més. Fixeu-vos com han canviat les coses. I fent aperitius, trobem el sifó, que ens ajuda a refrescar amb les seves bombolles, agafa els aromes de la part de sota del got i ens els porta cap amunt d'una manera fresca. A part de, evidentment, allargar la duració del vermut, ens baixa la graduació alcohòlica i també, a vegades, és més amarg o més dolç i ens ajudarà a regular el gust que més ens agradi. Us en recordeu dels sifons a casa? Tothom en tenia un. Bueno, doncs parlant de sifons, els podeu trobar a moltes vermuteries, com per exemple al carrer Mandri, del Sant Vermut, en el Quimet, l'estimat Quimet de Poble Sec. I qui no coneix Espinaler, fixeu-vos, mira, avui tenim també un sifó d'uns amics que hem convidat a venir aquí un dia, els amics d'Espinaler que ens expliquin la seva història. Sifons personalitzats per tots els gustos. I si voleu un sifó per aquests Nadals, per fer un regal superoriginal, podeu, en el telèfon que sortirà durant el programa, del 632 140 579, demanar un sifó d'aquests, o enviar un mail al programa a dequeva.tv@gmail.com. O sigui que aquests Nadals, un regal original, amb sifons, per fer l'aperitiu. Fareu l'aperitiu de Nadal? Doncs ara parlarem d'una cosa amb la Noelia Rebón, que és la pròxima secció, una secció molt divertida, que és la secció de crims gastronòmics. I pensarem, de què va això, els crims gastronòmics? Doncs per això necessitem rebre a la Noelia Rebón, que és el moment més perillós d'aquest programa d'avui, perquè tenim moltes sorpreses. Doncs jo crec quasi que podríem fer entrar a la Noelia en qualsevol moment. Noelia, on ets? Ostres! Estic aquí. Hola! Molt bé. Com estàs? T'he trobat a faltar aquesta setmana. Sí? Com no he anat a la ràdio. Estaves fent d'investigadora, eh? Sí, sí. Estava amb un expedient molt important que avui podrem aquí plantejar. Sí? També? Sí. Home, ara que ve el Nadal hi ha molta picaresca amb el tema dels productes, amb el peix salvatge, que no és salvatge. Bueno, el peix salvatge, cuidado, que es mossega, eh? Cuidado la lobina salvaje, que tal. No, però és curiós perquè vivim en un país on un plat pot ser un delicte i una tapa pot ser quasi una conspiració. Totalment d'acord. Llavors, prenem asiento i xerrem una mica d'això? I tant, perfecte, som-hi. Sisplau. Bueno, avui tinc el micròfon aquí, eh? Sí, sabeu què va fer? L'altre dia es va endur el micròfon a casa seva. És que és veritat, i això no és cap broma, eh? No, no és broma. No, jo realment vaig tenir que atendre una trucada, vaig sortir i al cap d'un temps dic, què és això que tinc aquí, el micròfon? Però bueno, soc honrada i el vaig retornar, eh? Vull dir que... Jo fa rato que estic pensant en el que anem a parlar i m'ha entrat gana. A mi també. Una tapa de pernil estaria bé. Poguéssim aquí posar una imatge allò de pernil, així, clar, perquè ara anem a parlar d'algú que quan veiem en una carta que aconsella pernil ibèric, se'ns fa la boca aigua, però quan veiem el preu i provem allò si és més salat del compte o no, diem, segur que ho és? Llavors jo li vaig preguntar a la Noelia, que és, a part d'una gran advocada, és una gran gourmet i sap el que és bo, hi ha alguna regulació que ens permeti, ja no dic saber-ho o no saber-ho, per això és el paladar de cadascú, però si detectem que no ho és, que ens defengui davant d'això? I tant, això està molt regulat. Hi ha un decret que és de 2014
i està encara vigent, que regula tot el tema de la qualitat, de les normes que ha de tenir la carn, el pernil, la paleta, el cebo, tot això està molt regulat, no? Què passa? Que com tu bé dius, clar, tu vas a un restaurant i jamón ibérico, tapa. Home, Isidre, amb tot el respecte, si et costa 10 euros i et diu que és una tapa de Joselito, segurament no ho és. Clar, això pot ser un frau, però a veure, també t'he de dir que a mi no me la colen aquesta, saps el que vull dir? Però també et dic una cosa, després és fàcil perquè, clar, el sabor, el color, l'olor, fins i tot, doncs clar. Clar, que probablement en alguns casos, que no sigui tan exagerat com una tapa de Joselito, lògicament, però que et diguin que és un pernil de bona qualitat i tal, i després resulta que amb el sabor ja veus que no, doncs evidentment la majoria de vegades és una infracció administrativa que va contra la normativa de consumidors i no arriba a aquesta rellevància penal perquè sigui considerat un delicte d'estafa, un delicte contra els drets dels consumidors. Però el que està clar és que pot resultar amb una multa a l'establiment, amb una sanció econòmica i, evidentment, fins i tot una indemnització al consumidor, no? Això quan ens posen al plat, ja depèn del nostre paladar i la qualitat-preu. Però clar, suposo que quan anem a una xarcuteria o comprem una peça, l'etiquetat serà important. És molt important, és que allà es recull tota la informació important, no? La raça, el cultiu, el que ha menjat, no? Vull dir, si és bellota, si és un altre tipus de menjar, no? I clar, això sí que està molt vigilat. De fet, inspeccions sanitàries ara al Nadal, per exemple, es van multiplicant perquè arriba tota aquesta història. Finalment és un tema gairebé econòmic, perquè el que es vol és aconseguir un benefici més gran oferint un producte de pitjor categoria. Però normalment ni és perillós, això passa només en casos molt extrems, i és això, intentar guanyar més diners amb un producte d'una qualitat inferior. Clar, però fixa't tu que ens podem guiar pel preu, però pot haver algú que agafi un pernil amb un turista que no sap el que és un pernil o un altre. Correcte. I diu, no, si lo pongo barato, se va a dar cuenta. Pues agafo un pernil de bodega, un pernil serrano, li foto 35-40 euros i pensen que és bo. Però realment el que és bo, si l'has tastat, es veu de seguida. Clar, a veure, nosaltres, sobretot perquè aquí a Espanya hi ha una cultura molt bona del menjar i nosaltres som bastant exigents, per regla general. Clar, jo estic pensant en uns guiris, ho dic així de manera col·loquial perquè s'entengui, que se'n van a qualsevol lloc de la Costa Brava i, la veritat que amb una sangria i una tapa de pernil de dubtosa categoria potser són la gent més feliç del món, però nosaltres aquesta cultura que tenim és d'assaborir un producte i sobretot que en els casos que realment s'estigui exigint un preu determinat volem que se'ns doni aquesta qualitat, està clar. És que parlant de pernil estic salivant. Jo també. Perdoneu, però és que avui no he dinat i de veritat és que estic salivant. És que a més amb aquesta imatge. Clar, i amb aquesta imatge, imagineu, amb aquest pernil aquí darrere, quina gana que entra, Molta. Per esmorzar, per dinar, per sopar, per fer l'aperitiu. Sempre entra bé, el pernil sempre entra bé. La veritat és que a mi sempre em sembla meravellós com a entrant i fins i tot com a plat únic és absolutament meravellós. Pa amb tomàquet i pernil. Jo sense pa amb tomàquet, això no soc molt catalana, vull dir, jo prefereixo el pernil. Són calories inútils, el pa. Bueno, és com el sifó amb el vermut. Posem el sifó per allargar-lo, el pa per omplir una mica més. Escolta, hi ha que estalviar. Bueno, clar, llavors, davant d'una sospita, què poden fer els nostres espectadors? No, sempre hi ha reclamacions que es pot fer a l'oficina de consum, evidentment sempre demanar el full de reclamacions a l'establiment i en casos molt, molt greus, que això, mira, recordo el cas d'una sentència que això sí que va ser un cas que es va portar per la via penal, però clar, era una empresa que havia venut una quantitat considerable de pernils, i en aquest cas no era el producte que deien que era i no, va ser una sanció important. I la majoria de vegades ja et dic que no és això, és una infracció administrativa que també va per la via del contenciós administratiu en molts casos, amb multa de sanció administrativa. Hi ha diferents nivells. I li poden tancar l'establiment, és a dir, poden passar moltes conseqüències i sobretot el consumidor que ha estat enganyat, evidentment també té dret a demanar una indemnització. Per un costat tindríem un engany i per un altre costat tindríem un frau. Correcte. El frau és molt més greu, podria ser un delicte de frau,
de l'article 248 del Codi Penal o bé un delicte contra els drets dels consumidors, sí, sí. Escolta, aquesta secció es comença a ser molt interessant, eh? Sí, però la veritat que m'ha vingut gana, eh? Jo això sí que hauríem de parlar per propers programes. En el programa portem un platet de pernilet i fem una cata de pernilets, escolta. Estic d'acord. De totes maneres, tenim l'avantatge que, afortunadament, en aquest país, tant els restauradors que tenim són bons restauradors i són bona gent. I el que no ho sigui, preguntar-li primer, escolta, això que m'ha posat, què és? Sí, I que t'ho expliqui. Tens dret a ser informat i si tens qualsevol dubte t'ho han de resoldre, clar. Sí, sí, és el que parlàvem abans, no? Clar, que et diguin que un peix és salvatge i després vagis a posar la forquilla i se't quedi enganxat perquè està congelat, doncs no mola, no? És un peix salvatge congelat. Llavors, no, el peix salvatge ha de ser fresc i punt. Bueno, després ve la factoria i el que et quedes glaçat ets tu. Correcte. Dius, escolti... Però si t'ha agradat i estava a l'alçada del producte, doncs mira, és una cosa que tu ja saps i assumeixes voluntàriament. I ja està. Ja està. I ximpum, com diu el Quico Ferrer. El nostre amic Quico. El nostre amic Quico és un company del programa de ràdio L'Hora Vikinga, igual que la Noelia, igual que la Pati, que sortirà d'aquí, igual que la nostra companya la Sílvia Salmerón. La Pati, que està per aquí, eh? La Pati avui, no sé què està tramant, la Pati, avui. No sé què està tramant. Alguna cosa bona, eh? Alguna cosa, sí, alguna n'estarà fent. Però bueno, aquesta secció de crímenes gastronòmicos sembla una franquícia del Chicote. Crímenes gastronòmicos. Doncs mira, no és mala idea. Sí, sí. Anem pels restaurants a investigar una mica? Home, a mi això m'encantaria, perquè jo ja ho faig, però per oci. M'encanta, jo disfruto moltíssim i el que sí que és veritat és que, clar, al final també el paladar es va educant, no? Que cada cop ets més exigent, però això no vol dir necessàriament que sigui de ser molt car o caríssim, o fins i tot és que hi ha productes que són molt senzills i establiments senzills que ho fan molt bé. No va associat sempre amb un producte car. No, però parlem moltes vegades del pernil ibèric, parlem del Joselito, l'ibèric sí que és car. Parlem del 5Jotes, però després també tenim coses mixtes de ballota amb pinso, el cebo, hi ha coses molt ben fetes. I el duroc. Tenim durocs que són molt bons, eh? Sí, i mira, pensant en restaurants també, a part del producte, importa molt altres coses, no? També el servei, com et serveixen un plat determinat. No és el mateix que et posin allà un pernil allà, encara que sigui tallat a mà de qualsevol manera, que amb un plat bonic, que et vinguin i te'l serveixin bé. Si a part va acompanyat d'un somriure, imagina't tu, molt millor, clar. I si hi ha algun problema, sempre dirigint-se al responsable de l'establiment de bona manera i que en doni una explicació. Correcte. També pot haver-hi una errada, som humans, vull dir que... Què passa amb el preu, d'on de sortir d'això, expliqui'm, sisplau. Igual que faig jo a les vermuteries, explico els productes que hi ha. El que realment no pot ser és que hi hagi una publicitat enganyosa i que venguis un producte per lo que no és, perquè això és un engany i estàs mentint al consumidor final. Hi ha gent que ho noteu, de tenir un bon pernil ibèric, on tenir una reserva, un bodega, ja allò va canviant. Home, per exemple, un Joselito Milésime es nota, eh? Però mira, anem a explicar-los un petit consell a la nostra audiència. Quan traieu el pernil, traieu-lo de la nevera, deixeu-lo surar una mica. Deixeu-lo que sui, que faci una mica d'oli. Perquè inclús els pernils que no són tan bons, quan suen, agafen una mica l'essència, es dilueix la sal i va agafant una textura molt diferent a la que tenim a la nevera, que a més anestesiem les papil·les gustatives amb el fred, i llavors el que fem realment és que agafi un punt més de qualitat. Isidre, totalment d'acord, és que fins i tot un bon producte, si el serveixes a una temperatura inadequada, no val res. Fins i tot un pernil bo, vull dir que fa molt la temperatura. Jo no sé, Noelia, però jo m'està agafant molta gana. Una pizza? Vols una pizza o què? Bueno, jo crec que seria el moment de fer una pizza, i a més tenim uns amics que han muntat un negoci aquí a Barcelona, que és més que un negoci, perquè és una acció social, perquè més donen feina i preparen la gent. Què et sembla si el rebem? Perfecte, em sembla genial. Antonio, Manel, por favor, prego. Por favor, ¿Cómo está? Bien, ¿cómo estás, Isidro? Muy bien, encantado. Manel, benvingut. Sisplau, rebo vosaltres i... Bueno, jo m'acomiado de vosaltres, però, escolta, anirem a provar una pizza, malgrat que no sigui restaurant. Teniu que tenir cuidado, perquè si ho feu malament, la inspectora... Jo, res, una reclamació i ja està. Us vindrà a veure si la pizza és bona o no. Sanció administrativa i andando, ja està. Con lo que m'has contado del taxista, sí. Fins ara, Noelia.
Bueno, yo ya estoy pensando, la Noelia la semana que viene, qué crimen gastronómico nos va a traer. Porque es un peligro de mujer, de verdad. Yo ya estoy temblando. Oye, dit, Isidre, canviem la secció. Isidre, canviem la secció. Crims gastronòmics. Vinga, tots a córrer a canviar el guió. Però bueno, corrent, arriben aquí els nostres amics, el Manel Alcántara i l'Antonio Palazzolo, amics de fa molts anys, perquè en aquest programa realment el que importa és la bona gent, ser serios, ser professionals i fer les coses amb la millor voluntat possible. Jo he muntat un negoci per mi bastant original, que és crear a Barcelona la primera escola de pizzeros, de pizzers. Presencial, correcte. Presencial. Bueno, jo això de fer la massa online no sé com ho fotríem, això, eh? Ya, pero També es fa. També es fa. hay alguno, Ho ensenyen hay alguno il·lustrativament. que lo intenta, hay alguno que lo intenta. Vosaltres arribeu a Barcelona, munteu Pizza Makers, escola de pizzeros, i teniu com 3 branques que ara parlem del negoci. Una branca és l'escola pròpiament dita, Correcte. que vol subministrar la demanda de possibles pizzers. Teniu alumnes que venen, ara ens ho explicareu, i els ensenyeu a fer pizzas. És A la napolitana? Bueno, ahí hay diferente. De hecho, aparte de la escuela normal, hay una serie de masterclass, que se llama masterclass, sobre las fermentaciones, porque hay la pizza clásica napolitana, después hay la ruota de carro, se llama ruota de carro, que es mucho más grande, y después hay la pizza contemporánea, que sería aquella que tiene un cornicione, lo que llamamos en Nápoles, mucho más gordo. Aquella es la pizza contemporánea. Entonces, hay pizza para todos los gustos. ¿Y vosotros enseñáis a hacerlas todas? ¿O unas en Sí, concreto? no, la escuela, un curso para empezar. Y después hay masterclass. Muy bien. Entonces, Porque como estabais hablando antes del ibérico y todo esto, también todo es pizza. Hacer una pizza la hace cualquiera, pero para hacer una buena pizza se necesita un buen profesional y una materia prima de alta calidad. No vale cualquier tomate, cualquier fior di latte. un buen pomodoro. Exacto. Muy bien. Bueno, pues tenemos una escuela de pizzeros al Poble Nou de Barcelona i a part, en el mateix taller, també serviu i feu experiències per grups privats, per fer team building, d'empreses i tal. Exacte. Però ara en parlarem. Anem a per l'escola, perquè a mi m'interessa molt de l'escola, perquè al final heu creat també una bossa de treball. Hi ha una demanda de pizzeros i vosaltres intenteu satisfer aquesta demanda. Exacte. Llavors, l'alumne s'apunta quants dies està a la vostra escola per fer un curs d'iniciació en la pizzeria? En aquesta línia que fem cursos hi ha la part d'iniciació, que són els alumnes que volen encaminar la seva professió, no? com a pizzeros. No? Llavors tenim d'entrada 35 hores d'intensiu i això va lligat a una borsa de treball que voluntàriament l'alumne s'apunta i pot començar a partir del minut 1 a treballar, perquè en aquesta feina no hi ha atur, no existeix, hi ha una demanda molt gran. Hi ha moltes pizzeries, són un dels menjars, una de les més conegudes del món. Sí, correcte. O sigui, Llavors, el curs d'iniciació són 35 hores i després les pràctiques, segons cada alumne. doncs això sí, el curs d'iniciació, i amb això ja tindríem un pizzero, un ajudant de pizzero, què tindríem? Exacte, és un procés. Un procés. Després ja vindrien Surts altres amb cursos d'especialització, no, Antonio? Ja tenéis diferents. Bueno, aquí darrere estan passant algunes fotografies de l'espai, de l'escola, i, bueno, com deia l'Antonio Palazzolo, després hi ha cursos d'especialització, hi ha màsters, i hi ha una cosa important, que són els vostres proveïdors, les farines. Les farines és un tema important, perquè el pàquet és important, però la farina també. Molt. En este caso nosotros tenemos un sponsor que nos acompaña, que es un distribuidor que son catalanes, creo que son de los más antiguos, que es la CBG, CBG que está en el Ripoll, y tienen todo el producto italiano, desde la harina al vino, a la mozzarella. Tenemos una harina muy de renombre en Italia, aquí no tanto porque hace poco, que es Casillo, y estamos intentando, como decía antes, dar calidad a la pizza, desde la harina y todos los ingredientes que existen. Lo cuidáis al detalle. Exacto. Materia prima de calidad. Exacto. Un curso bien diseñado para crear buenos profesionales y todo un proceso
de alguna manera arreglado para que podamos atender la demanda del mercado laboral. Exacto. Tenéis ya pizzerías y locales, supongo que ya os están demandando clientes, porque alumnos, porque yo el otro día estuve haciendo una visita y teníais ya gente hablando con vosotros para cerrar algunos convenios de col·laboració. Correcte, sí, hi ha llista d'espera d'aquests alumnes que poden ajudar a portar el nostre petit gra de sorra per donar servei a un munt de restaurants que volen obrir o que volen ampliar i que estan demandant aquests alumnes. Tenim unes instal·lacions molt maques, totalment noves, i ja teniu tota la maquinària, teniu l'obrador, teniu els proveïdors, tenim la decoració, ja és el marc perfecte per dir, anem amb els amics a aprendre a fer pizza, o fer massa de pizza, i a més després ens ho mengem, el que practiquem allà ens ho podem menjar. Exacte. Els grups d'empresa, per exemple. També, particulars i empreses. Grups d'amics que diuen, vinga, va, fem alguna cosa diferent el dissabte a la tarda. Sí, hemos tenido más de un cumpleaños ya, que para hacer algo divertido ya la han desarrollado de esta forma. Vienen ahí, hacen la pizza, la hornean, se ríen, se toman una cerveza y se comen la misma pizza de ellos, si ha salido bien, ¿eh? Si no sale bien, le hacemos una pizza nosotros con nuestro profesor. Porque, claro, como primera pizza... Més comestible, no? Claro. Perquè no vull pensar, però això és una activitat, quant dura una activitat d'aquestes per gent que no ve a formar-se, sinó que ve a divertir-se? 3 hores o 5 hores. 3 o 5 hores? Sí. 5 hores fotent a la pizza? 5 hores perquè hi ha sí, potser seria un semicurs, no? Diguem-ne, una petita formació, perquè hi ha la part del professor, però introductòria. La part lúdica també s'allarga. A dalt tenim la part lunch, que es pot continuar amb aquestes pizzas i amb aquesta cervesa, copa de vi. Llavors 5 hores sembla molt, però passa ràpid, eh? A més, m'has donat una idea. Vaig amb un grup d'amics, d'amigues, preparem allà la pizza, ens ho passem bé, pim-pam-pum, i si ha quedat bé, ens anem a dalt, ens ho mengem i fem una party. Exacte. Aquesta seria la idea, no? Llavors, tenim la tercera part del vostre negoci, que teniu l'escola, teniu les experiències, ara que parlem tant d'experiències, i a la part de dalt, llavors, tenim un espai tipus lounge, jo l'altre dia que vaig estar, que el teniu acabat de decorar, perquè el teníeu sense decorar, taules, cadires, sillons, sofàs, pantalles de tele perquè les empreses o els grups de particulars puguin fer festes privades. Ara que de cara al Nadal, precisament, podeu trucar a Pizza Makers, podeu trobar a l'internet, i també posarem el telèfon per aquí del programa, podeu trucar al telèfon del programa i us donem les dades perquè podeu contractar allà. Que poden fer de tot. Inclús és un lloc molt maco per fer podcast. També, accions comercials. Per fer reels i per fer xarxes socials, perquè els colors que heu posat, el disseny que teniu, i a més teniu diversos racons, podeu tenir, m'ho hem donat, un espai trencat en diferents zones. Está muy bien. En esto Estrella Damm nos ha echado una mano también con la decoración para involucrar a otro sponsor catalán de renombre. Y a ver, aquí tiene que tener más de una pata. Bueno. Mientras hablamos, ahora saldrán por aquí alguna marca de algunos sponsors que os ayudan, porque a veces necesitamos que nos den un apoyo las marcas para poder conseguir tirar adelante la actividad empresarial, que no es nada fácil. Con el nivel impositivo que estamos teniendo... No es fácil, no es fácil. Bueno, nosotros venimos ya de la restauración, es en la misma línea, pero... un poco diferente. Aquí hay la parte didáctica, la parte social. De hecho, tenemos más proyectos para desarrollar. Ara hablaremos de els projectes, perquè l'Antoni Palazzolo és un home creatiu i s'ha juntat amb el Manel, també un emprenedor agosarat, perquè és l'època dels emprenedors agosarats, hi ha que ser valent per muntar un negoci. Però bueno, hi ha que fer alguna cosa, no? Sí. Hay que fer alguna cosa. Bueno, yo ya tengo una edad, ya... pero me gusta estar ocupado, me gusta tener esto en movimiento, porque si no... Ahí tengo un viejo que me va picando la puerta y yo siempre se la cierro. No sé de qué estás hablando. Pero nada, hay que darle a la actividad del cerebro. No lo dejo entrar. Hay que activar la plasticidad del cerebro. Bueno, y cuando vienen los alumnos, cuando vienen la gente de fuera, ¿vienen vestidos de calle o les ponéis alguna cosa?
Poseu un delantal, si poseu un barret, com ho feu? Algo tenemos, ¿no? Que les damos y todos se transforman, ¿no? Empieza la parte, ¿no?, de actividad. O sigui, els Sí, doneu... le damos un delantal, le damos la camiseta. Molt bé. En muchas actividades, por ejemplo, del cumpleaños o actividades de team building, le regalamos aquí ha hecho la mejor pizza, le regalamos el delantal y todos los demás lo firman, le ponen su frase típica y ya está. Una experiència i, a més, un record. I el que vol aprendre pot venir a aprendre. I el que vol fer una festa pot venir a fer una festa. Bueno, parlant de festes i esdeveniments, us proposo un repte. Esteu disposats a fer un repte? I tant. Vosaltres poseu la pizza i jo poso el vermut. Yeah. Fem una Vermut Pizza Experience. Què us sembla? Sona bé. Sí. Sí? Él lo tiene que autorizar todo. Tu tens que autoritzar tot? Sí. Va, doncs tu no tindràs vermut. Ell ho tindrà tot, però bueno. Sona bé, sona bé. Sona bé? Ho fem? Ho fem abans de Nadal o per Nadal? Avui parlàvem amb la teva filla i dèiem... Exacto, sí. El 27 o el 28, a més, convidarem a tots els nostres espectadors. Creo que es buena fecha entre Navidad y... Després de Sant Esteve. Sí. Allò una tarda d'aquelles, un migdia allò per fer alguna cosa. Ho anunciarem al programa la setmana que ve, el dia exacte, i farem un taller divertit, una degustació de vermuts divertida, acompanyada amb un maridatge de pizzas fetes allà mateix. ¿Qué te sembla? Perfecto, sí. ¿Aceptas el reto? Aceptamos. ¿Aceptas el guante? Sí, hombre. Sí. Para nosotros esto Valientes. I tant. es el mínimo. Hemos aceptado retos más grandes. Bueno, doncs ha estat un plaer tenir-vos aquí. Avui, gastronomia, pernil, pizzas i, amigo mío, Hace años que te conozco ya. hace años, sí. Sí, Nos bastante. conocimos en Hotel Juan Carlos I, trabajábamos allí los dos. Sí. Grandes momentos. Sí. Bueno, pues ahora voy a recibir a un amigo mío que tiene que ver, no porque sea italiano, pero es que es un cantante de ópera. Oh. Entonces, gracias por haber venido, os acompaño y voy a presentar a Òscar. Perfecto. Ja sabeu, a l'Anna Manel i a l'Antonio, a Pizza Makers, cursos de pizzers i festes privades i experiències que ens esperen donar moltes sorpreses. O sigui, gràcies per venir, Antonio. Gracias por invitarnos. No os vayáis, Gracias. que hay más. Hasta ahora. Chao. Bueno. Mira, jo és que entre la pizza i el pernil ja me'n vaig. Ai, que me'n vaig de plano, escolta, perdoneu. No, és que jo tinc gana. Pati, prepara-te, Pati. Bueno, doncs ara ve un moment per mi molt entranyable, molt especial, molt personal, perquè rebo un o potser el millor amic que tinc, que a més és un gran cantant d'òpera. Ell és l'Òscar Marín. Amigo mío. Gracias. Por favor. Bueno, ¿no tens gana, tú? Entre el pernil, entre la Noelia, la pizzeria, aquí los profesionales, el pomodoro, el prosciutto, la farina bona. Mare meva. Esto es... Hem d'anar a fer un curs de pizzeros, nosaltres. Yo le diría A l'Antoni i al Manel. Antonio Manel. Vida mare quanto è bella, ispira tanto sentimento, come tu a chi tiene mente, cascetato fai suonare. Ay, qué bonita la ópera, qué bonita la ópera. Bueno, amigo mío, ¿cuántos años? ¿Cuántos años ya? 39 años, casi 40, haciendo bolos por ahí. Qué viejos que somos. Esos són els de més, escolta. La veritat que m'ha parès molt, hem corregut molt camí, camins molt diferents, però ens hem trobat també pel camí amb les actuacions, en els teatres, en els music halls. Hem fet de tot. Hem fet òpera, hem fet flamenc, hem fet cabaret. Cabaret, de tot. Però tu has seguit un camí que t'ha portat per tot el món, i gràcies als teus mestres i a les teves mestres, i sobretot a la Montserrat Cavaller, que en un moment donat va dir Òscar, vine, que cantarem junts. Déu-n'hi-do, i tant, a la Montserrat, i tant. Exacte, un petó al cel. Petó al cel. Però hi ha dues actuacions teves, perquè ara convidaré a la Pati Rodríguez que vingui, que en sap més d'òpera que jo sé d'altres coses, però hi ha dues actuacions teves que em criden molt l'atenció, que és, i vaig estar allà, amb una d'elles vaig estar allà, que era l'actuació amb el Festival del Mil·lenni, amb Montserrat Cavaller, en el Portal de la Pau de la Sagrada Família. Espectacular. Home, i va ser el meu debut a Barcelona, Per això és especial. de la mà de Montserrat. Imagineu-vos el que és estar en el Portal de la Pau de la Sagrada Família,
no sé quanta gent hi havia allà, però n'hi havia molta. Vaig tenir temps de comptar-los, ho sento. Però molta gent, era un concert important, era el teu debut. Home, no tan sols era el públic que hi havia present, sinó el públic que hi havia a la plaça de la Sagrada Família, que estava tot ple amb una gran pantalla, no? Mare meva, va ser espectacular. Va ser espectacular. Però després hi ha una altra actuació que crida molt, jo no hi he sigut, però m'ho has explicat i he vist les notícies, quan vas actuar a la plaça Roja del Kremlin, amb els cors de l'exèrcit rus, amb 400 persones darrere cantant. La impressió devia ser espectacular. Sí, i a més el públic rus també és espectacular, perquè tenen un amor a la música i, lògicament, una cultura musical i operística del màxim nivell. Bueno, quan dic que ets un tenor internacional, tu vas néixer a Mallorca, Soc mallorquí, vas créixer al Poble Sec de Barcelona, vaig créixer al Poble Sec i et cases amb una alemana i te'n vas a viure a Berlín i ara vius a Hamburgo. i ara vivo, sí. I més totes les voltes que has fet, has estat a Lituània, Xina, has estat a tot arreu. Sí. Bueno, ara aniran posant algunes fotografies i algunes imatges de les actuacions que has estat en grans escenaris, com... Bueno, i el dilluns vaig fer concert Exacte, a Alacant. al Teatro Calderón de Alcoi. Gran teatre, també. I què vau fer allà? Doncs vam fer un concert, va ser la quarta edició de Tres tenores en concierto, a l'estil dels grans tenors Plácido Domingo, Carreras i Pavarotti, i és la quarta edició i jo he tingut la fortuna d'aixer-hi a 3 edicions d'aquest ciclo de conciertos de tres tenores. Bueno, l'Òscar ha arribat a un nivell, però us vull explicar una mica, com som molt amics i em deixaràs que ho expliqui, com ens vam conèixer. Ens vam conèixer a través d'un amic, que ja l'anomenarem en algun moment, i fèiem patxanga, tocàvem amb orquestres de ball, i anàvem de festa major, jo feia el saxo, després fèiem playbacks amb molts artistes de televisió, amb la Romina Albano, l'Orlino Osborne, amb la Sara Montiel, amb tothom. Hi ha una llista infinita d'artistes. Amb la Unió, jo vaig treure un dels LPs amb la Unió, sí. Miguel Gallardo. Miguel Gallardo, era fantàstic. Però imagineu-vos que després cadascú tira, no? Però un dia vaig a un assaig i em diu el productor, diu, avui vindrà un noi per acompanyar l'orquestra, que toca la trompeta. Mira, jo no sé el que tocava, però allò desafinava, noi. Allò desafinava, aquella trompeta, però vaig dir, pulmones tiene. I vaig dir, amb 16 anys, aquest noi, pulmones tiene. I bueno, vam anar treballant, vam anar fent coses, i un dia em diu, escolta, Isidre, diu, què és això del karaoke? Mare meva. I jo, com treballava a l'hostaleria, li explico què és el karaoke, i dic, doncs mira, anirem al Tilos, que molta gent ho recordareu a Barcelona, al passeig del Tilers, els Tilos, del nostre amic Manolo Boyano. I bueno, vas començar a anar d'aficionat allà i treballaves al Corte Inglés. Así me ponen una cama y duermo ahí todos los días. Treballaves al Corte Inglés. Treballava al Corte Inglés. Perquè no us penseu que la fama i l'èxit és picar pedra, picar pedra, com els que esteu a casa, picant pedra, picant pedra, picant pedra. Tots tenim una història, no? Exacte, no, les coses no venen així com així. És part de l'experiència vital. Igual que els nostres amics de Pixamaker, aquí picant pedra, cada dia amb les pizzas, invertint i endavant. Totalment. I un dia em diu, ja et porto jo un karaoke. Li va agradar i cada dia quan plegaves del Corte Inglés t'anaves al karaoke. I un dia dius, això de cantar m'agrada. Estic pensant deixar el Corte Inglés i et deus dedicar a posar música karaoke mentre estudiaves cant, mentre estudiaves música, que això no ve així com així, i de sobte un dia em dius, me'n vaig amb una orquestra. En aquella època jo no estudiava res. No estudiava res, va ser després. Todo era de natural. Era natural? Natural. Carai, tu, el natural. Com fluïa el natural. Natural. Bueno, la qüestió es va posar a estudiar, bla, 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 i un dia diu, me'n vaig amb una orquestra. I et vas fer soci d'una orquestra, l'Orquestra Càlida era? L'Orquestra Càlida de Manresa. Que era l'orquestra petita de la Volcant, em sembla que era? No, però estaven una mica perquè tots els... Treballant molt junts. Eren molt joves a la Càlida. I, home, actualment tenim a l'orquestra, a la OBC de Catalunya, tenim a la Mireia Ferrés, la trompetista, que era, amb 14 anys, era la trompetista de l'Orquestra Càlida. Doncs tu eres trompetista, amb la banda, te'n vas a posar a treballar, te'n vas al karaoke, et poses a estudiar, i un bon dia te'n vas amb la Càlida, i quan es cansa de l'orquestra em diu, Isidre, ja m'he cansat de l'orquestra. Vull ser cantant de flamenc o d'òpera. Ole! Dic, ostres, no, hi ha bastanta diferència amb això, I va decidir ser cantant d'òpera. I aquí el teniu. Però per continuar parlant d'òpera, tinc una gran companya, que és la Pati Rodríguez. Pati, sisplau. Molt bones.
Hola, cariñete, Què com tal? estàs? Molt bé. Tu? L'Òscar Marín. Òscar, Hola, Pati. què tal? Ah, igualment. Bueno, ella, a part de ser advocada i companya també del programa de ràdio Nos Plor los Vikingos, igual que la Noelia, li agrada molt l'espectacle. Jo soc operòpata, que dic. L'altre dia em vas confessar que regentaves un cabaret els dijous, Sí. amb permís del teu marit. Amb permís del meu... Bueno, el meu marit, el permís, pobret meu, doncs, Ja, bueno, amb el consentiment. sí, más vale que no diga Però és que nada. els divendres, jo em moro de tisi a París, generalment, a ritme d'orquestra sinfònica. Ostres, tu. I com que m'has portat un espinto, T'he portat un... És clar que n'hi ha pocs, de tenores espintos n'hi ha m'has pocs, portat un espinto, yo no puedo más que decirte Mario, Mario, Mario. Som qui. Mira, tenim duo, tu. Mario Cavaradós, sí? Això acabarà amb un espectacle, eh? A final de temporada, aquest programa, acabarem fent un espectacle, ja veuràs. Cavalador, sí. Clar. Gran obra. Que... Digue'm, Pati. Jo et volia preguntar diverses coses. Clar, l'Isidre ja ens ha explicat com vas començar tu amb el món de l'òpera, però... Bueno, m'has explicat la seva... Si voleu, abans que entris en matèria, si us sembla, què us sembla si posem el vídeo i el tema del Lucho, de l'espectacle de Luciano? Què us sembla? I així il·lustrem a l'audiència, fem un petit per un musical, Parlem del Luciano. i si a la realització estan preparats, tirem aquest vídeo amb aquesta música i a partir d'aquí l'entrevista és tota teva. Que emoció. Que emoció. Bueno, Grande Luciano, talento come nessun altro tu. La gente ti amerà in eterno, tu hai benedetto il mondo con la magia de tua voce. Donato da Dio, con tutta la tua anima cantavi. Cuori così felici ti ascoltano, pieni di pace e gioia. Guidami, o Luciano, un cielo. C'è un uragano di velluto, tenero come il pianto d'un bambino. Luce nel mio cuore, luce Luciano. Resti per sempre l'amore eterno, la tua magia. Re dei tenori, ancora oggi mi emoziona il tuo nessun dorma. Un coro celestiale piangerà e tu rimarrai in vita. Guidami, o Luciano. Luce
Ai, grande Luciano. Grande Luciano, Luciano Grande Pavarotti. Luciano. Luciano Pavarotti. I sentint-te cantar, i sobretot quan cantes el Nessun Dorma, no pots més que sentir una sensació especial. Sí. Ets una bendició de Déu, Òscar. Ai, amic meu. Bueno. Bueno, vamos a poner a emocionarnos. Bueno, perquè això és un testimoni. És inevitable. I aquest programa, hi ha una cosa, és que parlem de gent de veritat. Parlem de gent de veritat, de sensacions de veritat. La gent que està darrere a casa vostra sou gent de veritat. I més enllà de les ideologies i les religions, tots naixem i morim i tenim un camí pel mig que hem de fer el millor possible pels altres. I jo crec que quan cantem, quan aportem cultura, quan aportem art, quan aportem educació, estem fent alguna cosa pels altres. I des d'aquest programa volem gent de veritat, pizzas de veritat, amb la Noelia pernil de veritat i un cantant de veritat. I què hem de dir de la Pati, que és tan autèntica? Per favor, et cedeixo l'entrevista perquè t'ho mereixes tu també. Mira, clar, és molt complicat en un temps tan reduït que ens puguis explicar tot el que jo voldria que ens expliquessis. Però a mi m'agradaria, per la gent que potser no coneix tant el món de l'òpera, que ens expliquessis com una persona que d'entrada no coneixia res del món de l'òpera, com de sobte dius, ostres, jo el que vull és cantar òpera. Clar, jo vull ser o cantant de flamenco o d'òpera. I per què òpera? Bueno, Isidre ha dit una cosa molt interessant des del punt de vista de les emocions, i és quan et trobes un dia que no et controles, que estàs pel carrer i et trobes una emoció. En el meu cas, l'emoció va ser estar a casa, posar la ràdio i escoltar una veu que em va cautivar i que ha sigut la inspiració de tota la meva vida fins a l'avui, que és el Luciano Pavarotti. Jo vaig sentir el Luciano Pavarotti i clar, quan ets jove i no vols dir, jo vull cantar, igual que aquest, no? Igual que aquest senyor. No, com aquest senyor. Però per mi Luciano va ser la inspiració, va ser ell, veritablement. Lògicament, quan jo era més jove, sense saber d'òpera, quan jo veia el Plácido Domingo en una entrevista o el gran mestre Alfredo Kraus, jo sense saber res d'aquest món de l'òpera, jo em sentava i les escoltava. Però sí, a mi l'emoció va ser el primer cop que jo vaig escoltar Luciano Pavarotti. Aquí va ser on l'emoció em va captar i em va robar el cor i l'ànima i tot. I què saps ara de l'òpera que no sabies abans de dedicar-t'hi? Bueno, és una pregunta molt extensa, no? Perquè quan un comença a estudiar cant, estàs en un món de jove, de l'estudi, de descobrir-ho tot, no? Després, quan ja entres al món de l'òpera professionalment, llavors la cosa és com que se ensucia un poco, ¿no? Porque ya entran otras cosas que no tienen nada que ver a lo mejor con el arte en sí, sino con el negocio, ¿no? Es que hay que comer todos los días. Bueno, en mi caso, yo he sido una persona que me he guiado toda mi vida. Es una cosa que decía Alfredo Kraus, que se me quedó clavado en un documental, que él hablaba de la honestidad artística. Yo ha sido, y esto siempre, Alfredo Kraus siempre me ha acompañado con esta idea, y yo no he hecho nunca nada que dependiera, o sea, que me dependiera mi bolsillo. O sea, yo he renunciado a contratos que económicamente me hubieran salvado en muchos momentos, simplemente por decir, no, esto no me toca, esto no es para mí, y no lo hago, o no. Y este ha sido mi camino. Mi camino siempre ha sido a nivel artístico. Lo más importante para mí ha sido lo artístico, menos lo económico. ¿Has dado prioridad a cuidarte la voz? Siempre. ¿No has cantado cosas que quizá económicamente te hubieran convenido, quizá? No, yo nunca. Y por eso te digo, yo he renunciado a contratos, por ejemplo, en el Festival de Verano de la ciudad de Reims, importantísimo festival. Les he dicho que no, y a muchísimos contratos en Alemania, en teatros, porque me ofrecen cosas a veces que pues, no son para mí. Y yo pues, prefiero pues, no hacerlo. Sí, así de fácil. Muy bien. Así de fácil. ¿Tú qué tipo de repertorio haces? Sabemos que eres un espinto, un Mario Cavaradossi maravilloso. Gracias. Pero, por ejemplo, hay muchos espintos que acaban tirando más tarde en su carrera hacia Wagner.
estando en Alemania, ¿te lo has planteado? No, para nada, porque yo sé también mis limitaciones y también uno tiene que saber qué tipo de repertorio es el adecuado para ti. Lógicamente ahora estamos en un momento en el mundo, ¿no? Que acontecen también en la ópera, también hay situaciones especiales y ahora te encuentras cantantes. Talentos siempre ha habido y siempre hay, grandes voces, grandes talentos, pero ahora hay un problema, no lo sé, o sea, el tema es que te encuentras cantantes con 27, 28, 30 años, que en 5 años hacen la carrera que a lo mejor yo he tenido que desenvolupar 25 años de mi carrera para poder asumir los retos del repertorio, ¿no? Y ahora no existe nada de eso, todo es muy rápido. ¿Se queman antes las voces? Depende, hay voces que resistentes y entonces adelante y voces exactamente que a lo mejor en esos 5 años se queman. Se acaban. Ves un tenor, ¡uy, qué tenor tan fantástico! Y al cabo de 5 o 6 años no lo ves más y dices, ¿qué ha pasado? Pues posiblemente ha sucedido eso, que ha abarcado demasiado, se ha dejado a lo mejor aconsejar mal y entonces pues por querer avanzar y por querer ganar dinero a lo mejor o por querer... pues lo han hecho. Es un momento complicado porque también hay jóvenes que no pueden, que para poder cantar, para poder avanzar o a poder empezar, tienen que empezar a cantar cosas que no son para ellos, porque si no, no tienen una oportunidad. No tienen oportunidad Pero, para entrar. como yo te he dicho, yo he preferido es igual, si necesito 20, 30 años, los que hagan falta, para poder desarrollar la carrera de forma natural. Pero es muy difícil. Muy bien. Y entonces, claro, entiendo que tu consejo para los jóvenes cantantes que quieran desarrollar una carrera profesional, entiendes que paciencia quizá es el consejo Mira, yo más valioso. no doy consejos directamente. No los das. No, porque hoy en día yo no sé, claro que tengo lógicamente mi experiencia, ¿no? Pero luego a veces yo doy consejos directamente a quien me lo pide. A mí cuando voy a cantar un teatro y me viene un tenor del coro y me dice, maestro, me gustaría que me escuchara, me gustaría que su opinión, se la doy. Pero yo, o sea, gratuitamente en el sentido de que no voy a decir lo que pienso porque creo que no merece la pena. Si alguien viene, me llama, me consulta conmigo, yo abro mi alma, me abro y le doy mi consejo. Pero si no, me mantengo al margen. ¿Y al público? Al público sí nos darás un consejo. El público que quiere empezar a escuchar ópera, los neófitos, El público es maravilloso. ¿qué recomiendas? Danos un par de óperas para iniciarnos. Bueno, mira, pues también te digo una cosa. Yo me inicié con una ópera que me dijeron, pero bueno, no te has dormido, no te has suicidado, ¿no? Por ejemplo, yo debuté como público, además de la mano del gran maestro Miguel Ortega, que ha sido maestro mío también, que él dirigía Puritanos en la ópera de Sabadell. Y entonces él me llevaba para mí, me ayudó mucho y fue un gran maestro, y entonces me llevó a ver Puritanos, que yo fui a los ensayos, a los antepianos, los ensayos generales, y yo, fíjate, yo vi Puritanos y me quedé maravillado de esa ópera. Por lo tanto, yo creo que cualquier ópera puede ser idònia para iniciarse. Per iniciar-se cualquier òpera. Pues ya lo saben. Bueno, escolta, quina història. I què ens dius de l'espectacle de Luciano, la teclista que porteu? Bueno, mira, yo aquí os he traído un regalito. Este regalito es el disco que hemos hecho el año pasado para homenajear a uno para cada Muchas uno. gracias. Para homenajear a Luciano Pavarotti, un proyecto maravilloso que se vio interrumpido por el COVID y que en 2022 se inició, y llevamos actualmente en estos 4 años, hemos hecho 70 conciertos en Alemania, y el año que viene ya tenemos 32 conciertos ya cerrados, o sea que llegaremos a los más de 100 conciertos el año que viene. Y este es el proyecto en el cual ahora yo estoy muy, muy involucrado, ¿no? Que es un homenaje, como aquí dice, ¿no? Dice en alemán, 3 Tenore feiern eine Legende, 3 tenores festejan una leyenda. Una leyenda. Luciano. Bueno, doncs moltes gràcies, però avui anem bé de temps. Sí. I m'agradaria que tots els que han participat, la Noelia, la Tania, perquè la Noelia i l'Antonio, el Manel... Bueno, Antonio, que tu també volies, Antonio i Manel, ben diu que els afegirem al final del programa perquè han de passar coses aquí. Per favor. A més, portàveu alguna cosa vosaltres? Sí, no,
Siempre todo dicen la tradición, eso es un cuerno Grazie. De la sort. de la sort. Cuerno de la En sort. Nápoles se dice que trae suerte si lo robas o te lo regalan. Ah, bueno. Això Está bien que no nos lancen a la actividad delictiva, ¿verdad? Bueno, els que esteu a casa també us desitgem molta sort. Ara a veure si poden entrar els nostres companys. Eso lo puedo poner como... Ho podem posar a qualsevol puesto. O en el bolsillo mismo que ninguno... Això porta va a- sort. Sí, És el también. cuerno napolitano. Pavarotti se guardaba un clavo. Yo me guardaré esto a partir de hoy. Vale. Mis Vostè què conciertos. porta aquí? Que anem a fer pizzas? A veure, A veure, què No, és ese això? es l'haurem encertat, la talla? Sí. Wow. Escolti, estic gras però no tant, eh? Anem a fer pizza. Bravo. Quina meravella. Bravo. Lo siento, pero te pondrán a cocinar esta Navidad. Con esto. Mira, jo em poso el delantal, escolta, ja per despedir el programa, bueno, almenys per provar-m'ho, el programa. La Noelia, on està la Noelia? La Noelia. Noelia, on està? Ha marxat. Ha marxat la Ha marxat la Noelia? Noelia. Ha marxat? Esperita. Ai, i per què ha marxat? No m'ha avisat. Perquè tenia gana, Perquè tenia gana, parlant de clar, pernil, tenia parlant de gana. pernil. Està buscant, ha anat, que estàveu fora del restaurant i ha anat a veure si us enganxa amb algun crim gastronòmic. Bueno, però abans de marxar i de despedir el programa, vols preguntar-li alguna cosa més a l'Òscar? Jo em sembla que ja l'Òscar el deixarem... Bueno, però jo li vull fer una cosa amb Ai, Déu ella. meu. Cuidado que li fas, que el tema dit, eh? A tu mai t'ha encantat el teu nom? A mi mai m'ha encantat el meu nom. Pati Rodríguez! Ja t'ha encantat el teu nom? Ja me puedo morir. Bueno, Òscar, pues ha estat molt bé, però encara tinc una sorpresa. Ui, ui, ui. Encara tinc una sorpresa. Què tal si entra la sorpresa? Que us quedeu aquí perquè formeu part de la família ja del que... Ah, vale. No sé quina faig amb això. Molt maco, molt maco. Molt bé. Sí? Sí. Bueno, però crec que d'alguna manera ara ja hem fet la publi i jo ara no estic per fer pizzas, però vindré a Manasson fer pizzas, a venir al Pizza Makers. Però tenim una sorpresa. Que tenim preparada, la sorpresa, o no la tenim preparada, la sorpresa? Sí? Doncs vinga, que entri la sorpresa perquè us parlava d'una persona que també és important. També és important amb això, amb la història de l'Òscar, amb la meva història. O sigui que, sisplau, la persona que va ser el causant de conèixer a l'Òscar Marín, el Raül Escrivà. Sorpresa. Ara el que s'emociona sóc jo. Va todo bien por ahí. I ara que el que Ens veiem de s'emociona any en sóc any. jo. Ara que s'emociona. Antonio, el Manel ja el saludarem després, posa't aquí amb nosaltres. No volia... Hola, perdona, la Pati. Mare meva. El Raül, el tenim aquí. Sorpresa. Posa't aquí. És un tassador d'objectes de col·lecció, però també era músic, també era bateria. Ens anàvem pels pobles a fer patxanga, A tocar Antonio. pasodobles. A fer el moliendo café, ho tocàvem tot el que podíem, i més. Sí, bueno, Tens que fer un programa parlant de les nostres anècdotes, que llavors... Però farem un programa parlant de la seva feina, de coses molt interessants, un dia d'aquests, de cara a Reis i tot això, però volia que estigués avui, perquè jo et vaig conèixer a tu per culpa d'ell. I vull que sapigueu, tots els que esteu a casa, que vulgueu donar una sorpresa amb algú, que vulgueu tenir un moment sensacional, un moment excepcional, aquest programa ho farà possible. No és que sigui la Isabel Gemio, ni intento ser sorpresa, però crec que la gent de veritat us mereixeu a vegades emocions especials com les que fabriquem aquí. Jo en els meus programes de ràdio, en els meus programes de televisió, tot el que faig, els meus espectacles, el que intento és transmetre emoció i sobretot humanitat. Humanitat com els que sou a casa i aquests Nadals espero que ho passeu tots d'una manera especial. Bueno, només us puc dir una cosa que diem tots els dies, perquè el Raül no sap de què va això, no sap de què va aquest programa. Sabeu que va de cultura, d'art, de gastronomia, de pizzas, d'òpera, de lleis, de delitos criminológicos. Aquí hay de todo, aquí hay de todo. Però saps que els diem sempre a la nostra audiència quan acabem el programa? Ho sabem o no? Els diem a tots tu de què vas. Ho fem els de tres i ens despedim. Perfecte. Doncs escolteu, la setmana que ve ens veiem aquí en el De què va i tu De què de què vas. vas.